Ai, quin viatge més llarg! He fet pols, no puc més, me fa un mal a l'esquena. Ja m'ho haguéssim pogut posar un avió o un vaixell en lloc de venir en camell. Sí, ja ho pot ben dir ja. Quilòmetres i quilòmetres i tot per deixar les bústies pels nostres reis. Hem hagut de deixar els camells allà en el xiringuito, amb aigua i menjar, perquè pobrets no podíem més. Ja ho veus. Nosaltres feim tota la feina i ells s'enduen tot el mèrit i la glòria. Nosaltres som els encarregats d'organitzar totes les cartes. I no vegeu la feina que mos espera. Bé, però no vols queixar un mes i anem per feines, que si no, no acabarem mai. O ja estàs gravant? I per on surt això? TV Manacor fa molta estona que no existeix. Per YouTube, no? Sí, tu. Au, anem per feines. Hola, nins i nines de Manacor, Porto Cristo, Sillot, Son Macià i Cales de Mallorca. I que a la Morlanda, i Son Negre, que si no després s'enfaden. Nosaltres som tres pages dels Reis d'Orient. Com estàu? Què fas? No ho sent. Què fas? Pareixes nedora exploradora, un monitor d'aquell d'esplai. No és que ningú te contestarà amb aquestes preguntes. Jo som en Barrufau i m'envia el rei Moción. Jo som Napoloni i m'envia el rei Gaspar. I jo som en Jaume, però els meus amics me diuen Jimbo. Jimbo, de Jaume. Sí, Jimbo ve de Jaume, i m'envia el rei Baltasar. I d'hora que ja mos hem presentat tots, proseguirem en la nostra Totes. feina. I totes. Proseguirem en la nostra feina. Hem vengut fins aquí perquè mos han dit que molt de nins i nines de Manacor, Porto Cristo, Sillot, Son Macià i Cales de Mallorca... I l'Estany d'en Mas, i que la Morada, i que la Mandia, i que l'Anguila. Sí. Ja, tots aquests al·lots que s'han portat tan bé ja tenen preparades i escrites les seves cartes i han vengut a recollir-les. És vera que vos ho heu portat bé. Penseu que els reis ho saben tot. Si vos heu rentat les dents, si heu anat a dormir d'hora, si no vos heu discutit amb els germans, si vos heu acabat el plat de la verdura... Bé, i si no, no passa res, Jimbo, perquè per tots aquells al·lots que no s'hagin portat bé i per qualque mare o pare que tampoc hagi fet bonda, el carboner vos té preparat sacs de carbó a rompre. O no, carboner? Així és, Pomani. Jo som el carboner i sento quilòmetres i quilòmetres en fora de dolentia. Aquest Sant Antoni tindrà un carbó per terrar totes les llengonifres, botifarrons i també qualque tros de tofu. Bé, però hi ha d'haver un poc de tot. Ja t'ho dic, qualque vegada en Apol·loni i això mos ha arribat un poquet de carbó. Au, i ara per què has de dir això davant tothom? I de nosaltres, com ha dit en Barrufau, mos hem dedicat a repartir totes les bústies perquè vosaltres, els lotets, pugueu deixar les vostres cartes si encara no heu tingut temps d'escriure-les o d'enviar-les. Nosaltres les desinfectarem totes i les farem arribar en el rei d'Orient. Després prepararem tots els regals i les vos enviarem a casa vostra. Però enguany hi ha una cosa molt important. Degut a la situació actual, tenim una bona i una mala notícia. I la bona notícia és que hi haurà... Cavalcada de Reis! I la mala notícia és... Jo no vull dir. No, ni jo. Ni jo. Ai, no passeu tanta pena, ja ho diré jo. Som experts en donar notícies dolentes. Si la bona és que hi haurà cavalcada de Reis i que passarà per tots els carrers. La dolenta és que us haureu de veure d'en fora, dels vostres balcons o portals. I si veig a qualcú que s'acosta una miqueta a qualque rei, li posaré un bon sac de carbó. Carbó per vosaltres, que sou talentats. Tu, aquest tio fa com a por. No te preocupis, deixeu-lo estar. En el fons és bona persona i normalment sol deixar carbó dolç.
I aquest és ben bo. Què? En sèrio? Que és bo dolç? No, doi, a mi sempre m'ho du davant de veres. Això és perquè tu sempre has estat un poc punyetera. No, sempre m'ha fet la dolenta a mi. I doi, que sàpigues que me va molt bé que me deixis carbó per fer un man caliu. Jo, com ja sabeu, la cavalcada serà una mica distinta en els altres anys. No hi haurà caramelos, però esperam que la disfruteu com mai. Au, comença el compte enrere. Tothom a escriure les seves cartes i com més xules, molt millor. Nins i nines, espero que aquests dies mos faceu arribar les vostres cartes i que gaudiu de lo que vos queda de vacances amb els vostres amics i família. De part dels Tres Patges i dels Reis d'Orient, bon Nadal i bones festes! Bon Nadal i fes molta bonda!